Vosaltres penseu que podem arribar a ser persones influïdores en valencià? Cregueu que això de ser influencers podria ser igual en la nostra llengua? Hola boniques i bonicos! El passat cap de setmana, divendres i dissabte, vaig estar en la 23 jornada sociolingüística organitzada per la Universitat Politècnica de València en el campus d'Alcoi i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i la Plataforma per la Llengua i moltíssimes més entitats organitzadores. Va ser una jornada molt interessant i jo, servidora, estava convidada a xerrar sobre la qüestió de que si podíem arribar a ser influïdores en valencià. Vam fer una taula rodona i érem 3 participants. Marta Meneu, del YouTube La Prestatgeria de Marta, ella és booktuber i per així vaig vos dir l'enllaç al seu canal de YouTube perquè és molt interessant. Després estava Gerard Fernández, que era un professor del MACOM d'allí de la Politècnica d'Alcoi i especialitzat en màrqueting, i finalment estava així la Menda Lerenda. I què ens dedicarem a parlar? Doncs si podíem ser persones influïdores en la nostra llengua. I la meva resposta va ser un rotundament que sí, perquè és que ho pense. Vosaltres també podeu deixar en comentaris què penseu, si podem ser persones influïdores o no. Jo parlo valencià perquè estime la meva llengua, perquè considero que era molt important crear contingut en internet en la nostra llengua, perquè no n'hi ha massa, i en YouTube sobretot. En YouTube hi ha prou youtubers que fan vídeos en valencià molt interessants i que ja tenen moltíssims seguidors, i espero que a poc la febre esta del YouTube vagi augmentant perquè la nostra societat ho necessita. Així que vos convido a reflexionar un poquet el tema xarxes socials, per internet, YouTube, si podem arribar a ser persones influïdores en la nostra llengua. Perquè, com bé vas dir, tota pedra fa paret. I després d'este mini rotllo que vos acabé de soltar, aneu a poder comprovar amb els vostres propis ulls què em vas dedicar a fer al Alcoi. Acabé d'alçar-me a fer un poc la siesta, duc els ulls perquè m'acaba de llevar la cara, no és que estigui plorant, i fins a les 5:30 no tenia que estar a la universitat i com no aniria sempre apurando, vaig a pintar-me l'ull un poquet i a vestir-me i se n'anem a la universitat. Abans que desordenem més l'habitació us vaig a fer un room tour. Estic en el Col·legi Major Ovidi Montllor i la meva habitació és la 112. Així podeu veure ja totes les meves coses, un telèfon, el llit, una tauleta, el suro, superple de coses, radiador important, així tinc una prestatgeria, les vistes al pati, el meu vàter, que no l'he vist encara, a veure. Ah, doncs mira. Jo me faig això, ¿vale? Un rollo que me tapes granitos en esta cosa que en veritat és para tapar imperfecciones i també me le fiquen les ojeras, pues mira, perquè sí, perquè m'ho he inventat. Acabé d'eixir del Col·legi Major i ara la odissea serà trobar la Universitat Politècnica. M'han dit que no és molt difícil i pues a l'aventura vaig. Que jo vaig fora de la llei i en compte de creuar per els passos de zebra, pues creue per mitjà d'una rotonda. M'ha dit una dona que tot recte cap allà. Mireu la companyia que tinc. Saludeu! Hola! Venim de la picata al sopar i estem prenent algo. Vale? Exactament, estem molt bé. Estem celebrant que és divendres i per fi és divendres. Un bese pa mare, ja no que no estarà així. Andreu a veure si el collat del partit i la mare. Buah, necessitava estirar les cames, però és que ni se ho imagineu. Demà ens veiem i que bona nit. Bon dia pel matí! Ja he desitjunat un bufet molt bo, la veritat m'he ficat les botes, no, lo següent. Vaig a maquillar-me un poquet i directament me'n vaig a la Politècnica perquè a les 11:45, és a dir, 12 menys quart, fem la nostra taula redona. Ara sí ja me'n vaig a la universitat, ja m'he maquillat, ja vaig vestida, amb el vaquero, el mocador, esta samarreta que m'agrada tant, que és de lunas de colors. Aquestes arracades que també m'encanten, que són de Vinuesa Made, que és una xica que fa arracades super guai. I res, i m'he maquillat així super senzilleta, com sempre me maquillo jo. I ara sí que sí, me'n vaig a la Politècnica d'Alcoi, que m'aneu a acompanyar.
una bona estratègia ficar de moda el valencià, no? Pensi que molts joves d'avui en dia ja estan començant a enganxar-se a la nostra llengua. De fet, el meu objectiu principal és que la gent jove sobretot s'enganxara, no? Bueno, acabem d'acabar la jornada i se n'anem ara a dinar a una fila mora, no, papi? Sí. A una fila mora. Sí, d'Alcoi. D'Alcoi. I la jornada ha anat superbé, el nostre debat ponència ha anat molt bé, ja el veureu, i també està molt interessant que ha parlat en part Marco, la directora de la nova televisió pública de tots els valencians i valencianes. Ha sigut un cap de setmana diferent, molt divertit, així que ara vos vaig a gravar tot el que ens anem a menjar, que tinc una fam que me muic. Com podeu comprovar, és un vídeo un poc curtet perquè tampoc vaig poder gravar massa, perquè tenia prou coses que fer. Va ser un dia i mig, o sigui, tampoc vaig estar molt de temps al coll. Abans de despedir-me i de dir-vos la recomanació setmanal, vos he de dir que la revista Mirall m'ha fet una entrevista i així baix, en la caixa de descripció vos deixo el link per a que si vos interessa pues, també li pugueu pegar una ullada. I ara sí que sí, anem amb la recomanació setmanal. Que el Mozafona y tú y yo ens enamorem. Que el Mozafona y tú y yo ens enamorem. Si vos ha agradat este vídeo, com sempre vos dic, li podeu donar un super like, em deixeu comentaris perquè m'interessa molt la vostra opinió i llanço esta pregunta a l'aire de que si podem arribar a ser influïdores en les xarxes socials amb el valencià. Deixeu-me comentaris tant ací baix com al meu Instagram i res, que ens veiem la setmana que ve, que no us oblideu de subscriure's al meu canal i pegar-li a la campaneta i que solament em queda enviar-vos Este es el modelito.